Keep Calm and Cowboy On. Us donem la benvinguda a l'acte de posada en marxa de Cowboy, el Laboratori Cívic d'Emprenedoria i Economia Social de Sant Boi. Ara fa poc més d'un any, l'Ajuntament de Sant Boi anunciava la posada en marxa del procés de cocreació de Cowboy, un procés que ens porta al dia d'avui, però que val la pena que repassem. El 10 de desembre de 2012 es va presentar el projecte, fent una mostra d'algunes de les iniciatives emprenedores del nostre municipi. Un acte en el qual van participar més de 150 persones. A partir d'aquí, s'inicià el procés formatiu i de construcció de la comunitat Cowboy, realitzant des de llavors un total de 8 càpsules formatives de primer nivell, acompanyades d'un taller participatiu. Des del projecte Cowboy, també hem apostat pels processos relacionals i a partir de la proposta de la pròpia comunitat vam engegar els cafès Cowboy com a espais relacionals d'intercanvi. Hem fet un total de 10 cafès Cowboy, que corresponen a més de 200 cafès, la cafeïna suficient per accelerar els processos creatius. Per posar a punt i seguit el primer semestre de l'any, la comunitat va participar de 2 actes. En primer lloc, vam realitzar la catifa de flors en el marc de les festes de barri de Casablanca, donant a conèixer el projecte al barri que ens acull. En segon terme, vam fer el tancament del curs amb la Cowboy Fest, una festa d'estiu, on la comunitat va conèixer el grup assessor que just s'acabava de constituir. Durant el període estival, el grup motor va continuar amb el procés d'intraemprenedoria, tot continuant amb el procés de cocreació del propi laboratori. Al setembre, el grup assessor va validar la feina feta per la comunitat i el grup impulsor. Al llarg de tot aquest procés, ens hem incorporat a diverses dinàmiques. Som el grup assessor del projecte Empren Social de la Generalitat. Hem participat en diverses jornades formatives i d'intercanvi. Vam ser l'experiència municipal del Fòrum Delta Empresarial. Ens hem unit a la xarxa de municipis cooperatius. I en les darreres setmanes hem iniciat el procés de transformació de l'espai, adequant-lo als seus usos de laboratori. I també hem engegat la llançadora de projectes que d'aquí una estona coneixerem. I tot això només en un any. Us imagineu tot el que ens queda per fer? Rebem ara els membres del grup impulsor del projecte Cowboy, encapçalats pel primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Sant Boi, el senyor José Ángel Carcelén.